J. Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. Juan Carlos Moragues será el candidat del PP a l'alcaldia de Gandia a l'espera de confirmació oficial. Desplegament massiu d'operaris i policia de barri perquè Gandia lluïsca de revista. Arranca la brigada de resposta ràpida anunciada per l'Ajuntament de Gandia fa uns mesos i es fa amb un desplegament d'operaris i de policia de barri per a mantenir la ciutat impecable. L'objectiu d'esta iniciativa del Pla Respecte és posar fre a actituds incíviques i deixar en perfecte estat de revista la ciutat amb un servei immediat que respon a l'alerta donada per la ciutadania. Un fet que vol fer complir amb l'ordenança de convivència ciutadana, premiar a qui complís les normes i sancionar els que no ho fan. Els equips de manteniment, parcs, jardins, neteja i la policia de proximitat seran els encarregats de vetlar perquè així siga. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha explicat que aquest equip està a la disposició de la ciutadania i de manera immediata per acudir allà on se'ls necessita. A ell se suma la policia de barri, que ara es presenta als carrers també a la vesprada per ajudar en aquesta mobilització de recursos que el consistori ha posat en marxa. La brigada de resposta ràpida té la missió d'acudir ràpidament allà on se'ls necessita, on hi ha un avís que necessita ser solucionat de manera immediata. Com ho fan? A través dels ulls dels nostres operaris, de tots els inspectors que tenim en via pública, i aquesta brigada de resposta ràpida acudeix ràpidament, però també de la nostra policia de barri. La policia de barri se reforça i se coordina amb les brigades de resposta ràpida per atendre i fer de ulls també dels nostres ciutadans i d'aquesta contribució al manteniment bàsic, elemental, de tots els dies de Gandia. Tindre cura de Gandia també suposa tindre a les brigades mobilitzades. Per a conèixer l'efectivitat d'aquest equip i saber en quina situació està la ciutat a partir del mes de novembre i de manera quinzenal, el consistori publicarà el nombre d'atencions realitzades i també les sancions imposades. Tot això, segons ha indicat l'alcalde José Manuel Prieto, per a lluitar contra els qui no complixen i no respecten, perquè no es pot tindre una ciutat que siga un aparador de mobles quan hi ha un servei de recollida. El primer edil ha sigut molt clar: cal donar canya als incívics. Quincenalment, a partir del mes de novembre, s'aniran publicant tant les sancions que anem tenint. És important fer pedagogia del que està passant. A mi em preocupa especialment la qüestió dels trastos, la qüestió de l'asseo, i ahir ja dic que tenim nosaltres el paper més important, però no és possible que tenim un servei eficient de recollida de trastos, les illes de contenedors progressivament se vagin convertint en exposicions de mobles. Això no és possible. I tampoc són possibles algunes actituds incíviques front a les que crec que s'ha de ser molt clar. Hi ha que donar canya a això. Juan Carlos Moragues serà el candidat del PP a l'alcaldia de Gandia. Ja es contaven fa uns dies la lluita existent per encapçalar el partit en les pròximes eleccions municipals i ara, a l'espera de confirmació oficial per part del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, tot fa presagiar este canvi. Una decisió que ja està presa i és qüestió de fer-la pública en els pròxims dies. Un canvi que deixa en l'aire la situació de Víctor Soler, actual portaveu del grup municipal del PP a l'Ajuntament i president del PP de Gandia, qui sempre havia manifestat la seva intenció de presentar la seva candidatura als comicis locals de 2023. En les últimes setmanes tot ha donat un gir i la direcció del partit ha apostat per Juan Carlos Moragues per a liderar el canvi i aspirar a l'alcaldia de la capital de la Safor. En breu, el comitè electoral del Partit Popular haurà de confirmar el candidat i farà oficial el que fins fa unes setmanes era un rumor. A partir d'aquest moment s'estrenarà nova etapa en el PP de Gandia, que començarà a preparar la batalla per aconseguir l'alcaldia de la ciutat. No obstant això, segons s'ha pogut saber Radio Gandia Ser, la idea de Juan Carlos Moragues és donar continuïtat a l'equip actual del Partit Popular a Gandia. La intenció és fer una política de proximitat amb esperit reivindicatiu i amb l'aval de gestió que té en el currículum el candidat, que recordem, va ser exconseller d'Hisenda i delegat del govern en la Comunitat Valenciana. A més, és economista i inspector d'Hisenda i actualment president de Creu Roja Gandia. Des del PP volen recuperar la ciutat de Gandia perquè siga referent en la Comunitat Valenciana. I esta notícia política ja té les primeres reaccions, en este cas, del portaveu del grup municipal socialista, Vicent Mascarell, que encara que ha assenyalat que s'han de respectar els processos i els temps del Partit Popular, desconeix si el PP necessita, diu, un candidat a temps parcial.
Vicent Mascarell s'ha preguntat pels mèrits que ha fet Juan Carlos Moragues en la seva etapa com a responsable del govern de la Generalitat Valenciana i també què passarà amb Víctor Soler i l'actual equip del PP de Gandia. No sé si el que Gandia necessita en aquests moments és un candidat a temps parcial i un candidat que el mèrit més important que ha tingut ha sigut ser liquidador de la Generalitat Valenciana en l'etapa del PP. En qualsevol cas, anem a veure si aquests rumors se consoliden, anem a veure què passa. Efectivament, m'agradaria preguntar jo també què passa amb Víctor Soler i amb els companys del Partit Popular que han estat d'una forma numantina mantenint la posició. Fira Mercat Gandia ha obert ja les seues portes dedicant l'espai al sector de les reformes de la casa. Els expositors mostren la seva oferta en il·luminació, seguretat, domòtica, cuines, interiorisme o arquitectura. Poden aprofitar aquesta oportunitat i rebre assessorament professional al respecte. Així poden trobar tot allò que necessitem en el moment de plantejar una reforma en casa. A més, amb la possibilitat de trobar descomptes importants a preu de fira. Hem estat allí per a conèixer alguns dels 14 expositors instal·lats. Ens parlen de les seues ofertes en la fira, en Plaça Prado. Ens dediquem també una miqueta prou a lo que és tema de rehabilitació de piscina. O sigui, construcció de piscina nova no n'hi fem ja, però el que és tema de rehabilitació sí que n'hi fem. Si n'hi ha alguna fuga d'aigua, així ho solucioneu. Exacte, detectem fugues i solucionem el problema, tant en el got com en les tuberies. Maquinària, ferramenta, protecció laboral, adhesius, ferratge per a portes, cuines... Sistema alternatiu, diguem que és l'aerotèrmia. L'aerotèrmia consisteix en una màquina, com esta d'ací. Esta màquina va produir-nos aigua calenta, i d'ací baixaré l'aigua calenta a els radiadors o a un suelo radiante. Si vas a fer una reforma, pues, a lo millor pots ficar-te un suelo radiante, o si ja tens una vivenda existent en la qual tu tens radiadors, no fa falta canviar els radiadors, no fa falta tocar les tuberies, perquè tot te val. Únicament hi hauria que llevar la teva caldera de gas o de gasoll, ficar un sistema d'aerotèrmia i començar a ahorrar. Nosaltres som especialistes en finestres, en aïllament, i ara també en seguretat hem desenvolupat no només l'aïllament, que sempre és, i cada dia és més important. Estem més en compte, sí. Cada dia, això ja érem especialistes de sempre, tenim tota una gamma especialitzada i ara hem desenvolupat aquesta finestra. Ah, estem veient aquesta d'ací? Aquesta finestra d'ací és una finestra que hem desenvolupat nosaltres en els nostres proveïdors en conjunt. Aquesta finestra en concret ha aguantat més de 40.000 atacs directes, més de 1.200 colps, 700 d'ells en la massa, i no se l'ha pogut obrir. Recorden que diumenge 23 d'este mes d'octubre se celebra una nova edició de la Festa per la Vida, que suposa l'arranc càncer en Gandia. Són moltes les carreres organitzades en tota la Comunitat Valenciana amb un únic objectiu: recaptar fons per a finançar línies d'investigació sobre el càncer. I són diverses aquestes línies d'investigació becades amb els diners recaptats en aquestes arranc càncer, com la que tindrà lloc en Gandia diumenge 23 d'octubre i que podran veure en directe en Telesafor, amb entrevistes a organitzadors, participants i col·laboradors, tot des de la Plaça Prado. La idea és augmentar les línies d'investigació becades des de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Estos són alguns testimonis d'aixos investigadors becats. Investigamos nuevas terapias para la inducción de muerte en cáncer de mama. Investigamos en nuevas terapias basadas en nanomedicina contra metástasis cerebral, glioblastoma y tumores sólidos infantiles. Estudiamos biomarcadores para identificar diferentes subtipos en cáncer de pulmón. Nosotros investigamos en modelos tridimensionales en cáncer de pulmón. Nosotras investigamos en tratamientos personalizados usando biopsia líquida. Nosotras investigamos en la búsqueda de nuevos biomarcadores para inmunoterapia. Villalonga segueix celebrant les seues festes patronals fins a diumenge. Ahir, vespre de la festa, va haver un moment molt esperat per totes les comissions de festers i festeres de la localitat: l'ofrena de la Mare de Déu de la Font, patrona de Villalonga. Anaven desfilant per acostar-se a la porta de la capella on deixar el seu ramell de flors en honor a la Verge. Ja tens el ram preparat? Sí, sí.
Moment emotiu, no? Sí, la patrona s'ho mereix. Sí, s'ho mereix. Bueno, i la festa, que queda molta festa. La festa, la millor. El cos aguantarà fins al final? Sí, fins a l'últim dia. Preparats per a fer l'ofrena, no? Clar. Teniu gana, ja queda poc? Sempre n'hi ha gana, queda poc. Va, no para. Gana de l'ofrena i gana de festa? Moltíssim. Queda molts dies per davant. No tants. Com estan anant les festes? Molt bé, molt cansades. Tu també cansat? Jo no, jo estic perfecte. El cos aguantarà per a mi. Sí. Bueno, a disfrutar-ho, gràcies. Grans i menuts participen d'esta tradició que forma part de les festes que tindran el seu dia gran diumenge amb la festivitat de la Mare de Déu de la Font. Podran veure un resum de totes les festes dijous que ve a partir de les 21:30 hores en el programa La Safor en Festes, ací en Telesafor. Ternaiz ha patrocinado el informativo de Telesafor.